l'exposició Controles informa i reflexiona sobre els riscos de les drogues i l'estil educatiu de les famílies. Promou actituds responsables entre els joves i fomenta el bon ús de les tecnologies de la informació i de la comunicació. L'exposició ofereix informació general adreçada a tots els públics sobre el tabac, l'alcohol, el cànnabis, les begudes energètiques, les pantalles, i sobre com afecten les drogues sobre el cervell i el comportament. L'exposició s'estructura en tres espais. Adolescents entre 12 i 15 anys. Es dona informació general sobre les substàncies, sobre l'ús de pantalles i es propicia la reflexió entre els adolescents. Joves a partir de 16 anys. Es promou un debat entorn als riscos del consum de substàncies i quin paper tenen les xarxes socials en la nostra identitat. Famílies i professionals. Es treballen les funcions educatives de la família, oferint eines i estratègies, i el paper dels agents socials en la prevenció de la drogadicció. Visita l'exposició virtual Controles.